Hola, hola, hola i molt bona nit i benvinguts a... Confessiones! Ui, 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 quin publi més animaet que tenim aquesta nit. D'on sou? Ui, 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 quin poble més rebonic on ixe campanar preciosíssim. A que van guapes les meues molt leonetes? Sí! Què veniu, de festa? De àcido? Sé que reboniques que estan, no? Sí! Mireu, mireu, mireu! Ah! Ara sí, ara sí, ara sí. Què m'han dit? Que m'heu dut un regalet? Vine pa casi, vine, vine. Vine, guapo, vine pa casi, vine, vine. Com et diuen? Franca. Frank? Això quina classe de nom és? Pues Franca. Ah, sí, de Francisco! I què m'has dut? Què m'has dut? Què m'has dut? Pues t'he dut un sant de la protecció típic de Massar Farfar. Ah, molt rebonico i molt repreciós! També volia dir-te que te seguís des de... Ai, és que estic poc nerviós. Que te seguís des de Brigo de Vicenteta, som molt fan teu. I també t'hem dut a... Ui! Ui, ui, que... Ui, ui. Mireu, mireu, que sos digne de veure. Per davant i per darrere. Això te faria jo. Molt bé, molt bé, molt bé. I ara passem a la nostra secció de... Endivina la fotet! Molt bé, em diuen que tenim la nostra primera telefonada. I a l'altra banda del telèfon? Sí, hola. Sí, sí, com et diuen? Soc Eusebi, Eusebi, d'on eres? de Vilanesa. Oh, quin poble més rebonico. Quina és esta foto? Pues crec que és el teatre de Sagunt, no? Oh, no! Bé, ja ha arribat el moment de la secció més important del nostre programa. El convidat sorpresa! Vore. ¿Está nerviós? ¿Yo? No, yo nunca me pongo nerviosa. Ah, que vostè es dona. Claro. ¿Y cómo quiere que la llamemos? Falle. ¡Ah, Valle! Como la de la serie Compañeros. Te fallaré, somos compañeros, siempre estaré aquí. Si me necesitas no te fallaré, somos compañeros. Anem a fer un regalet, a veure. Aquí vol que li toque, aquí vol que li toque. A veure. Vine tu, rebonica, vine. A veure, com et diuen? Matilde, Matilde, ¿estás nerviosa? un poc, ¿puc saludar? Chica, encara no t'ha fet ninguna pregunta i ja vols saludar. Saluda. Enrique, guapo, bonico, que estic a la tele. Ai, ja. El teu Enrique. Mira, Enrique, lo que li faig a la teua dona. Mira. Ai, chica, va, que te vaig a fer la pregunta. A veure, que te faig la pregunteta. Vols un tros? Llarg i gros! Molt bé. S'acaba de guanyar 5.000 pessetes! Molt bé. Tinc, xica, un regalet. Enhorabona. Senyora Valle. No. Quiero aclarar que me llamo Falle, de Fallerísima, que es mi nombre del chat. Bueno. Valle. ¿De qué es confesa? Quería confesar que no hay un consejo de sabios falleros que elija la fallera mayor, sino que la elijo yo, a dedo. Bé, i ara una cançoneta. Como una alfombra de flor es la región valenciana, Alicante y Castellón, Valencia la... Bueno.
Anem a continuar. Bé, i per què fa això? Porque me enteré que el Consejo de Sabios Falleros tonteaban con las chiquitas, las invitaban a copas, quedaban en discotecas. Vamos, un cachondeo. Què vol dir, què vol dir? Que convidaven a les nostres falleríssimes a copes i alcohol? No, alcohol no, a las Copas Américas. Una cosa que me inventé yo, que antes no existía. Hasta los nombres yo los pensé yo. Yo sé que te Ahí faría todo el fallera rato Machor, sí. pensando, y al final salieron. Vostè és una intel·lectual, una avançada a la seva època. Por eso me dio rabia. Y claro, también quería mojar yo. Normal, clar que sí, falle! I vostè s'arrepentís de lo que ha fet? Sí, un poco. Pero con copas se ahogan las penas. En Copes Amèriques, no? No, no. Con whiskies con taroncha. Aquí todo con taroncha. Pero ponme otro, Monleón. Pero que me lo ponga la Monleoneta. Les dos te van a ficar eixe cubateta que t'has guanyat, reina. Hem arribat al moment més delicat de la nit. Vostè, que ha inventat la Copa Amèrica, que gasta molta taronja i escriu en el xat, però ha tingut un deslís, que has elegit una fallera a dit. Vols eixir i donar la cara o acabar-te el cubateta i permanèixer en el Economato? Ai, perla. Jo sé que me n'anava en tu a l'economatosia. I jo no sé d'ahir, no. Yo me quedo aquí y me acabo el cubata con les Monleonetes. Y mañana a las 12 en el río, paella, fartón. Ui, bona nit i de bave! Agarreu vosaltres! L'altre dia quan tornava el tio Pep de l'Horta es trobava en casa a Huerta a la porta, apujant per l'escaleta se trobava un senyoret que a Huerta la bragueta li ensenyava el cacauet, la mata al coll i el cabasset, on anirem al postiguet, la mata al coll i el cabasset, on anirem al postiguet, arreando ximpampom, arreando ximpampom. Les xicones de Xixona s'han comprat una romana per pesar-se les mamelles.